Història de la música sense data de caducitat. La música és un art que ha existit des de temps immemorials. Al llarg de la història, la música ha estat part fonamental de la societat i ha evolucionat de diverses maneres. Cada període ha deixat la seva empremta. Aquest programa ha estat pensat i realitzat per a aquells a qui agrada la música i que per això la volem conèixer millor. Avui, l'època del baix continu, segona part. En el programa anterior ens vam introduir en l'estudi del barroc musical i dèiem que si bé cronològicament podem situar-lo en el segle XVII i la primera meitat del XVIII, hi ha una manera encara més precisa de caracteritzar-lo. El barroc és l'època del baix continu. S'inicià amb l'establiment d'aquesta tècnica i acabà quan es començà a postular la igualtat de tots els instruments en l'obra musical. Dèiem també que durant el barroc es van cultivar moltes formes musicals, tant antigues com noves, i us vaig parlar de l'òpera i l'oratori. Totes dues obres musicals al servei d'un text, en el primer cas l'òpera profà i en el segon l'oratori religiós. Ara acabarem de parlar d'altres formes musicals d'aquesta època i començaré amb la cantata i la sonata. La cantata era per a cantare. Era, doncs, vocal, acompanyada normalment per instruments. I la sonata per a suonare. Era, per tant, instrumental. La cantata podia tenir caràcter profà o religiós, i en aquest cas s'assemblava molt a l'oratori. Escoltem una cantata religiosa de Johann Sebastian Bach.
La sonata era una obra per a instruments i es distingia entre sonates de càmera i de chiesa, profanes i religioses respectivament. En el primer cas, el continu el feia un clavecí o clavicèmbal i en el segon l'orgue o el violoncel. Escoltem el preludi de la sonata de càmera en do major del músic italià Arcangelo Corelli. I ara una sonata de chiesa del mateix Arcangelo Corelli. La suite era una obra instrumental que consistia en un seguit de danses. Aquestes danses contrastaven cada una amb la següent, seguint un esquema preestablert i eren de caràcter cortesà. Escoltem, per exemple, dues danses d'una suite de Johann Sebastian Bach. La primera és un minuet. Un minuet és una dansa francesa en un tempo moderat o lent i en mètrica ternària. Fou una de les danses de societat més populars des de mitjans segle XVII fins a finals del XVIII. A continuació vindrà una borreia o boguer. És un tipus de dansa tradicional de 2 i 3 temps molt estesa per Occitània, d'origen basc, segons certs especialistes. Podreu comprovar perfectament el contrast entre les dues.
El concert consisteix en el diàleg entre un instrument solista i l'orquestra, que rep el nom de tutti o ripieno. S'anomena concerto grosso el concert en el qual hi ha més d'un instrument solista. La paraula concert deriva de la paraula italiana concertare, que vol dir posar-se d'acord. Escoltem un fragment d'un concert per a trompeta del músic alemany Telemann. I ara escoltarem el preludi d'un concerto grosso de Corelli. Ara no és un sol violí el que fa de solista, sinó que el músic italià oposa un grup de 3 solistes, el concertino, compost de 2 violins i un violoncel, a la resta de l'orquestra, el ripieno.
per últim tenim la fuga, que vindria a ser un cànon complicat i perfeccionat en la que diverses veus repeteixen un tema i el van elaborant. És la forma contrapuntística per excel·lència i fou portada a la perfecció per Johann Sebastian Bach. En l'estètica barroca, l'expressió dels sentiments era un dels principals objectius de qualsevol artista, i per això van utilitzar diferents estils. A l'estil recitatiu, la música havia de permetre comprendre el text, és a dir, n'havia de seguir el ritme i l'entonació. A l'estil representatiu, la música havia de descriure el significat del text. Això s'aconseguia fent ús de diferents recursos. Els sons aguts representaven altura, cel, muntanya, i els greus profunditat, terra, infern. Els cromatismes descendents expressaven dolor, els ritmes ràpids, agitació, i els lents, calma. Els silencis sobtats, incògnita, mort. El mode major i les consonàncies representaven alegria, claror, i el mode menor i les dissonàncies, tristesa, foscor. Els instruments de corda, personatges divins, i els de vent, personatges terrenals. En el proper programa ens introduirem en l'estudi del barroc a diferents països i us parlaré dels principals músics de cadascun d'ells. La música va acompanyar en tot moment uns profunds canvis experimentats en la societat, la cultura i l'art. I el barroc es va convertir en l'època del virtuosisme musical, amb grans intèrprets i un enorme desenvolupament de l'orquestra i de les tècniques de construcció dels instruments.